Òscar Güino farà la mateixa ruta de sempre amb el seu camió. Des de l'oficina ha rebut l'ordre de buidar un contenidor d'envasos a Xulilla. El contenidor mateix l'ha avisat que està ple. La informació arriba a la central gràcies a un sensor que a través d'ultrasons mesura el volum de materials. Quan arriba al màxim de capacitat, envia un senyal via satèl·lit. D'esta manera s'optimitza en el servici de recollida de fem i s'evita desplaçar equips a punts que encara no estan plens. Un contenedor situado, por ejemplo, en Aras de los Olmos, ir a recoger este contenedor supone desplazar un vehículo y los operarios para realizar la recogida una distancia de 52 kilómetros. Esto es más o menos en costes unos 70 euros para recoger este contenedor. Claro, si este contenedor no está lleno, pues con esta tecnología evitamos incurrir en estos gastos. La iniciativa está en fase de prova. Es va començar pels contenidors de cartó i paper i ara s'han col·locat 23 sensors més en els d'envasos de 12 pobles, els més apartats dels serrans. A més d'aquest sensor, els contenidors també tenen un altre dispositiu per pesar la matèria. D'aquesta manera també es pot mesurar el nivell d'implicació dels valencians en el reciclatge. De fet, en l'última dècada s'han pogut recuperar 63 milions de quilos de paper cartró. D'esta tecnologia es podran beneficiar 250.000 veïns de 61 municipis, els que formen part del Consorci València Interior.